Les associacions aporten vida, per a començar, i això és especialment important en un entorn metropolità com el que estem. Estem en una comarca metropolitana, una comarca, a més, molt poblada, molt antropitzada, moltes vegades se produeixen conurbacions entre municipis i les associacions tenen un paper fonamental, igual que altres agents socials, en fer que les nostres ciutats i els nostres pobles continuen mantenint la seva essència cívica i no siguin espais dormitori. Això per començar. Aporten també pluralitat, perquè cada col·lectiu es dedica a una finalitat, posa de manifest unes necessitats, unes inquietuds, unes preferències i amplia l'oferta del que hi ha al poble. Més enllà de l'oferta que pugui generar-se en la pròpia institució. Si de sobte així en Alaquàs es crea un club per a practicar determinada disciplina esportiva, serà un nou valor i un nou recurs que tenim. Les associacions són jo crec que són el primer espai de convivència que tenim en els pobles i això és fonamental i moltes vegades de convivència intergeneracional, sobretot determinats tipus d'associacions, per exemple, totes les associacions festeres. Estem en una comarca que és molt rica en aquest tipus d'associacions. Les associacions aporten un altre punt de vista, perquè les coses se veuen de forma diferent des de la ciutadania passiva o individual a una associació o a una institució, a una empresa i després aporten moltíssims valors. El més important és el de treballar conjuntament i de forma altruista.